Aquest any, l'escola ha organitzat un esmorzar solidari per celebrar el Nadal d'una manera especial i diferent. Tindrà lloc el pròxim divendres al gimnàs de l'escola, a partir de les 10 del matí, i està obert a tots els alumnes i professors. L'objectiu principal és compartir un moment d'alegria i solidaritat mentre ens preparem per a les vacances de Nadal. Cada alumne haurà de portar alguna cosa per compartir amb la resta de companys: pa, embotit, sucs, galetes o fruita. Així, podrem esmorzar plegats com si fóssim una gran família. A més, s'ha organitzat una recollida d'aliments no peribles, com arròs, pasta, oli o llegums, que seran lliurats a una entitat benèfica local per ajudar aquelles persones que més ho necessiten durant aquestes festes. Els mestres i alumnes de cicle superior han estat treballant en la decoració del gimnàs durant tota la setmana. Hi haurà estrelles, garlandes i arbres de Nadal fets amb materials reciclats. També s'hi col·locaran llums de colors per crear un ambient acollidor i festiu. Durant l'esmorzar, es posarà música nadalenca i es llegiran contes relacionats amb l'esperit del Nadal. Finalment, tots els alumnes i mestres es reuniran per cantar nadales tradicionals i compartir els seus millors desitjos per a l'any nou. Aquest esmorzar solidari és una oportunitat per reflexionar sobre la importància d'ajudar els altres i valorar tot allò que tenim.